Torrent ha inaugurat el nou antic mercat, un edifici que s'ha convertit en el motor comercial, cultural i social del centre històric de la ciutat. El president de la Generalitat Valenciana, Alberto Fabra, acompanyat per la consellera d'Infraestructures Isabel Bonich, la consellera de Cultura Maria José Català i l'alcaldessa de Torrent, Amparo Folgado, ha sigut l'encarregat d'inaugurar l'antic mercat, un projecte que s'inclou en el Pla Confiança de la Generalitat. Hoy recuperamos ese sentimiento de orgullo, de saber que las administraciones estamos para recuperar la historia, pero también para diseñar el futuro. El president va voler visitar el mercat tradicional i saludar els comerciants i veïns. Després, la comitiva va visitar la primera planta, la qual estarà destinada a locals comercials i de restauració. Finalment, van pujar a la sala cívica, on van poder gaudir de l'exposició 777 anys de comerç i mercats a Torrent, on es va descobrir la placa inaugural. I la Generalitat aposta per este mercat. I el municipi de Torrent aposta per este mercat i sobretot apostem per els venedors i la gent i els torrentins que al llarg des de fa 777 anys som realment pioners però també referents en la comarca de les formes de fer comerç i de vendre. I avui, una vegada més, fiquem en marxa, o millor dit, seguim endavant en este nou mercat. L'antic mercat no és un mercat tradicional a l'ús, sinó que esta nova infraestructura ofereix a més altres serveis. L'edifici està preparat per albergar activitats gastronòmiques, formatives i d'oci. D'esta manera es converteix en el que es coneix com a mercat de tercera generació, un projecte adaptat als nous temps.